El 23è torneig de Setmana Santa i 11è trofeu Albert Costa del Club Tenis Urgell per a jugadors sub-13 ja té els seus guanyadors. En categoria femenina, la vencedora està la murciana Beatriz López, segona cap de sèrie, que a la final disputada aquest matí s'ha imposat a la canària Marta Canyas per abandonament de la illenca, quan el marcador reflexava un 1-6 i un 6-2. En categoria masculina, el campió ha estat el català Eduard Güell, segon cap de sèrie, que ha derrotat el balear David Català per 7-6 i 7-5.